Hola, hola! Avui ens endinsem a la capital del K-pop, Seül. Viatgem al cor de Corea del Sud per explorar una ciutat de tradició, però sobretot modernitat en majúscules. Aterro al centre de Seül, on m'espera la primera barreja de tradició i modernitat, la porta de Sungnymun. Aquesta porta era l'entrada històrica a la ciutat i, com podem veure, ha quedat rodejada de grans edificis moderns. Aquests primers moments ja em deixen clar que Seül serà una ciutat superinteressant. No gaire lluny trobo el palau de Gyeongbokgung. Aquest palau del segle XIV és un dels 5 grans palaus de la dinastia Joseon. Estem a inicis de tardor i passejar pels seus immensos jardins és un espectacle de colors. Ja fora del Gran Palau vaig fins als carrers de Bukchon, un barri ple de cases tradicionals coreanes conegudes també com a Hanok. Avui hi ha poca gent i realment és un plaer donar un volt pels seus carrerons. I arribo al pavelló de Gyeongbokgung, l'entrada al palau de Changgyeongung, un altre dels grans palaus de la dinastia Joseon. El palau va ser construït el 1104 i durant l'ocupació japonesa va arribar a ser un zoo, un jardí botànic i un museu. Avui és un dels punts turístics de la ciutat. I al mig de Seül hi ha un autèntic oasi de tranquil·litat, el rierol de Cheonggyecheon. I a la tarda la passo passejant pel mercat de Namdaemun, un dels mercats de Seül amb una gran varietat de menjars i on cal tastar el bungeopang, aquests pastissets en forma de peix. I m'han fet venir gana, així que vaig a donar una volta per algun dels barris amb més vida de Seül. Els coreans fan molta vida social i sovint un bon sopar és l'excusa per trobar-se. De fet, un dels millors records que m'enduc de Seül és la seva gent. Avui començo el dia visitant la Catedral de la Immaculada Concepció, un dels edificis religiosos més importants de Seül i un exemple de l'arquitectura gòtica a Àsia. Segueixo i arribo al Namsangol Hanok Village. Aquest poble tradicional ofereix una visió de la vida coreana durant la dinastia Joseon i amaga un petit secret. Si busqueu, trobareu una càpsula del temps que guarda records de la vida moderna per a les generacions futures. I de la tradició passem novament a la modernitat. Arribem al Dongdaemun Design Plaza. Aquest edifici contemporani allotja el Museu del Disseny. I si parlem de modernitat, cal parlar de l'Alot Tower, el 6è edifici més alt del món. Aquesta gran torre es troba just al costat del llac Seokcheon, on em sorprèn un gran ànec, o més aviat, un ànec immens, l'obra del Rubber Duck Project. El parc Seokcheon és un dels millors llocs on passejar i, de fet, ho confirma el gran ambient que hi ha. A més, no gaire més enllà, trobo el parc d'atraccions Lotte World. I el dia vola, i quan cau el sol arribo al vibrant barri de Gangnam. Sí, Gangnam, com el Gangnam Style. De fet, trobo l'estàtua dedicada a aquesta cançó que com a hit mundial va impulsar la popularitat de Corea. I de tant caminar, les cames em comencen a dir prou. El dia l'acabo amb una visita al temple de Bongyeonsan, un d'aquells racons de pau enmig de la gran ciutat. A Seül també pots viure història de l'esport. Visito l'estadi del Mundial de Futbol del 2002. Aquest estadi està situat al costat del parc Nanjihangang, just a tocar del riu Han, un entorn ideal per desconnectar.
day. 'Cause sometimes I've been fake. I si t'agafa gana, no pateixis. Ben a prop hi ha un gran mercat de peix fresc. Crazy how we've come so far. Talk about your body now. Més tard, aprofito per visitar el Memorial de la Guerra de Corea, que té una extensa mostra d'armament i equipament bèl·lic. I entre tant armament em crida l'atenció aquesta estàtua. L'estàtua dels germans, una abraçada entre el germà gran, el bàndol de Corea del Sud, abraçant el petit, a la banda de Corea del Nord. Un reflex de la situació de divisió de Corea. Però deixem el conflicte i parlem de vida. Com heu anat veient, Seül és una ciutat plena de vida i un dels llocs més vius és Hongdae. Conegut per la seva vibrant escena artística i musical, Hongdae és el lloc perfecte per descobrir l'art, botigues independents i restaurants on tastar el kimchi, un plat tradicional coreà. Finalment, no puc marxar d'aquesta ciutat sense visitar la Torre de Seül, la Seoul Tower, construïda al 1969 i que ha esdevingut un símbol de la ciutat. Pujo a poc pel camí que recorre la muntanya fins que arribo a un mirador espectacular. Aquí m'adono que sóc una formigueta enmig d'aquesta gran ciutat. I finalment arribo a dalt. Arribo a la Gran Torre, on m'espera una sorprenent infinitat de candaus, petites mostres d'amor que de ben segur podrien ser també amor per Seül. I acabo aquesta visita a Seül amb un brindis per aquesta gran ciutat. Gamsamnida, Seül!